Hola, bon dia, hola a tots i totes. Espero que estigueu bé, espero que estigueu fent cas a totes les recomanacions del govern. Estem en una situació greu, una situació insòlita, i és cabdal que entre tots posem de la nostra part i complint les restriccions intentem no sortir de casa, o si hem de sortir que sigui estrictament imprescindible. Per tant, des de la meva persona us demano que fem aquest esforç, que serà difícil, perquè ho serà, no poder sortir de casa serà difícil, però fem-ho perquè el nombre de contagis està creixent, és un creixement exponencial i el sistema pot arribar a col·lapsar, i és responsabilitat nostra evitar que això passi. Per tant, us desitjo salut, us desitjo que pugueu tenir paciència, i a partir d'ara la feina la farem via online. Us penjaré totes les informacions al Classroom, podeu contactar amb mi via correu electrònic quan ho desitgeu i jo intentaré respondre el més aviat possible. Com us dic, totes les informacions les penjaré al Classroom, penjaré aquests documents amb els plans de treball en els quals us explicaré tota la feina prevista al llarg de la setmana, d'acord? I també us acompanyaré amb un vídeo en el qual us llegeixo una mica el pla de treball que us presento i una mica una explicació oral per part meva, que serà potser més fàcil d'entendre que no pas tota una lectura ja que poden generar certs dubtes, d'acord? Bé, de moment, coses comunes per tots els grups. Hem de saber que les dates límits d'entrega dels treballs seran els divendres a les 23:59, d'acord? Podeu entregar abans els treballs, però la data límit serà a les 23:59. Són activitats avaluables, són activitats en les quals seguim avançant temari. Per tant, és obligatori fer-ho, d'acord? No hi ha excusa, hem d'estar en contacte via Classroom en tot moment. Llavors, si les feines les teniu abans, les pugeu, però jo a partir de dissabte començaré a comprovar qui ha entregat les feines i a partir d'aquí començarem les correccions, començaré a posar nota. Òbviament, tots els retards seran penalitzats. Ara, a continuació, vaig a parlar-vos del pla de treball de religió de quart B i de quart C. Bé, com ja us dic en el text, estem en un període insòlit en el qual ens obliga a estar a casa i sembla ser que la futura Setmana Santa també quedarà suspesa. Però això no és excusa, com dic, per no prendre consciència sobre el temps litúrgic en què vivim. Com ja sabeu, després de la disbauxa aquesta carnavalera, el món cristià enceta un dels mesos, un dels temps més sagrats de l'any, que és la Quaresma. No la vam poder començar la setmana anterior perquè jo vaig caure malalt, no per coronavirus, vaig caure malalt, però em va deixar completament out, però anem en retard i, òbviament, és molt millor treballar tots aquests temes conjuntament a l'aula, que ens podem comentar, els podem parlar, però vista que no sabem quan durarà aquesta situació, doncs ho haurem de treballar d'aquesta manera. Teniu una sèrie de textos que el que heu de fer és llegir-los, són tots textos relacionats amb la Quaresma i relacionats amb les activitats que hem de fer, d'acord? Els heu de llegir, teniu una infografia, feu clic, us la mireu, us la llegiu, d'acord? Aneu llegint tots els textos i després el que heu de fer en aquesta primera activitat és entrar en aquest lloc web, que és el Timeline. Jo crec que el Timeline dona a vegades errors quan feu clic i us sortirà un cartellet a dalt la qual heu d'autoritzar l'Adobe Flash, doncs autoritzeu l'Adobe Flash i en principi us deixarà fer funcionar el Timeline. Si de cap de les maneres no us funciona, perquè potser hi ha algun ordinador que bloqueja i explota, feu-ho a mà, feu la vostra activitat, la feu a mà, li feu una foto, i me la pengeu al Classroom. Bé, el que se us demana és una línia temporal, un eix cronològic de la vostra vida, autobiogràfica. Llavors heu de posar els fets que vosaltres considereu més característics de la vostra vida, els que vosaltres vulgueu, ja sigui el vostre naixement, aniversari, o algun aniversari concret, algun viatge, el que vosaltres considereu, doncs feu aquesta línia, aquest eix cronològic, i ho aneu posant. Amb el Timeline ja veureu que és molt senzillet si entreu i ho feu. És molt important quan guardeu el Timeline que l'heu de guardar en PDF. Llavors, com us dic en el pla de treball, feu clic al Finish i després a Save. Si feu només Save, us descarregarà un fitxer amb un codi estrany que jo em costarà molt obrir-lo. El puc arribar a obrir, però em costarà molt. Llavors, feu Finish, guardeu i guardeu en PDF i llavors m'ho pugeu al Classroom, d'acord? Doncs fins aquí la feina d'aquesta setmana de religió i valors.